cada dia et fem Europa des de cadascun dels pobles i ciutats d'aquí de Catalunya. Tenim claríssim que l'acció de la Generalitat, del conjunt de la societat catalana, que és plenament europeista, ha de ser la de ser un soci cada vegada més actiu i proactiu a dins de la Unió Europea. I per tant volem, no només com a Generalitat, sinó que el conjunt de la societat ho sigui més, i també el món local. Tenim interès en ajudar a visibilitzar tot el que es fa al territori. El nostre propòsit és fer de canal de transmissió cap a Brussel·les en casos de dificultats, de reptes. Al cap i a la fi es tracta d'adaptar les nostres polítiques i els nostres programes a la realitat del territori. I per això és tan encertat aquest cicle. Volem que millori aquest desplegament dels Next Generation, adaptant bé totes les convocatòries i totes les línies a aquestes necessitats i aquests projectes locals que, com dèiem, necessitem per transformar la nostra societat, amb aquesta clara vocació d'acostar la ciutadania a Europa i acostar Europa també a la ciutadania.